Normalitat avui a l'aeroport de Son Sant Joan davant la situació de declaració d'insolvència d'Air Berlin. Avui els 106 vols que havia programats i que opera íntegrament la seva filial Niki estan sortint amb normalitat i no hi ha hagut cap cancel·lació. Todo bien, todo normal. Sí, muy bien. Air Berlin va perdre el suport del seu accionista principal, Etihad Airways, però seguirà operant amb el suport del govern alemany, que li ha injectat un crèdit de 150 milions d'euros. Álvaro Midelman, exdirector general de la companyia a Espanya, ha reconegut que la competència de les companyies low cost i la baixada de preus han provocat aquesta situació. La competencia se ha endurecido de una manera muy importante. Esa competencia ha llevado a una bajada de precios, la compra de otras compañías para crecer y el no haber sabido adaptar esas empresas al nivel salarial, sobre todo, de la companyia original, és a dir, d'Air Berlin. Avui matí l'empresa ha tingut una reunió amb els representants de la 50ena de treballadors que queden d'Air Berlin. Des de UGT esperen, a hores d'ara, saber què pensa fer l'empresa amb els treballadors. Vamos a tener un problema con los trabajadores, que es a mí lo que realmente me preocupa. Ya llevamos 2 años con 2 EREs consecutivos. Esto pues parece ser una muerte anunciada. Estamos esperando pues esa información que se le va a dar al comité de centro, pues saber los extremos de lo que piensa hacer la empresa. La companyia alemanya ja ha perdut en el primer semestre d'enguany el lideratge a l'aeroport de Palma en favor de Ryanair. Air Berlin Niki va perdre prop de 500.000 de clients en el primer semestre de l'any, fins al 1,75 milions de bitllets en rutes amb Mallorca.